Bon dia, senyores i senyors, santperenques i santperencs, agarenques i agarencs, terrassenques i terrassencs, canalla tota, la que està aquí i la que està per venir. Es fa saber que el senyor del nas rogent, el nassut conegut per tothom, ha baixat des de Sant Llorenç per l'alegria de nenes i nens. L'últim dia de l'any és aquí i com no pot ser d'altra manera, res més bonic que acomiadar 365 dies més que arriben al seu destí. Per tots vostès, el ball de Nassos, si us plau, somriures i aplaudiments a cabassos per la Margarida tafanera, en Jesús, en Pere i un aplaudiment sense precedent pel senyor del nas Roger!